Fira de Tots Sants de Cocentaina, tornem a estar presencialment, podem dir-ho així, jo crec que amb alegria, no em veieu perquè porto la mascareta, però tinc alegria de tindre així a Lalo Blanes al meu costat. Gràcies per rebre'ns en aquest espai de la fira un any més, després d'un any perdut, per dir-ho així. Gràcies a vosaltres, com sempre, i realment amb moltes ganes de fer fira i de tornar a socialitzar, a que vinga la gent, bueno, ja han patit tots el que han passat, val la pena oblidar-ho, i anem a parlar de la fira. Up2City, jo vaig a girar-me, sé que dona l'esquena queda mal, però Up2City, Up2Access, Elon. Hi ha novetats cada volta que venim al vostre espai i això és senyal, bona senyal, no? Pues sí, la veritat que intentem no parar. Pensem que és l'única manera d'estar al dia i de poder en el que està costant treure les coses. I nosaltres sempre a la fira intentem dur alguna coseta interessant i novedosa. Vale? Una d'elles és la que tenim així al costat, no? Perquè a simple vista jo veig així una maleta, val? Amb una espècie de botons, de cables, conta'ns això que és, perquè ens crida molt l'atenció i crec que és una cosa molt positiva, ja per al present, però sobretot crec jo per al futur. Pues efectivament, això és una novetat a nivell mundial, el qual tenim en una maleta, duem l'energia. L'eslògan heu dit clar, llévate la energia contigo. ¿Vale? El que fem al final, com veu ahir està connectat, tenim connectat un taladro, anem a fer-lo anar. Perquè... Anem a veure aquesta imatge, pega-li. Queda prou clar, estem fent funcionar aquest taladre amb una maleta, sense més història, no? Efectivament, és un trolley en la seva assa, en les seues rodes, en la seva doble assa, en el seu tancament. És un trolley, va viatjar, pesa 24 quilos i dins almacena un quilowatt d'energia. Vull dir, podem consumir 1.000 watts. Perquè tinguem una idea, aquest taladro hauria d'estar funcionant quasi 2 hores sense parar i consumiria la maleta, perquè tingueu una idea del que es pot fer en la maleta. I l'únic d'això és que s'enduem l'energia a un buigam, traduït a el que n'hi ha avui en dia en el mercat, és un generador en gasolina, en fum, en ruïdo, en inestabilitat, perquè el generador entrega l'energia en prou inestable. Això és una energia contínua, estable, sense ruïdos, neta, damunt normalment, en la gran majoria de clients que estem treballant, la carreguen en plaques solars, vull dir que és absolutament verda, per les nits es carrega en placa solar, amb la qual cosa, fantàstic, i podem gastar-la per lo que vulguem. ¿Vale? Podem carregar qualsevol cosa, podem toma d'enxufe i USB, com veu també el medidor de qualitat de l'aire intern, el tenim connectat, i l'aire està molt bé, està verd. Està en verd, això vol dir que estem bé, de moment, sí. Bé. Ara parlarem d'ell també perquè tenim, si vols, anem a aquest espai que teniu així darrere, conta'ns perquè són uns quants els aparells que teniu així, que clar, jo a simple vista dic, ui, no sé què és això. Jo crec que podíem, per quin vols començar de tots? Bueno, jo començaria per parlar de la plataforma on envien tots els datos d'aquests sensors. ¿Vale? Nosaltres, de principi d'any, ja feia 4 anys que estàvem fent els estudis, creant la plataforma, desenvolupant els sensors, en els nostres socis bascos de l'ON. El que fem al final és recibir, fer intel·ligents les ciutats. Vull dir, han creat una plataforma de IoT Smart City, el famós Smart City, la intel·ligència de les coses, en la qual nosaltres recibim datos en brut de sensors, es passem per intel·ligència artificial i logrem fins a tindre prescripcions de lo que li podrà passar a la ciutat. ¿Vale? El famós gemelo digital, ¿vale? El twin digital, en el qual nosaltres podem crear un gemelo que conte les coses que van a passar i d'aquesta manera l'Ajuntament en datos poder fer-los. Tenim sensors desenvolupats de diversos tipus. Tenim un sensor de qualitat de l'aire. Anem aproximant-se, si vols, per a que quede clar quin és cadascun. Aquest seria el de l'aire obert, per a que es vegi el que hi ha dins, no? Sí. Anem a veure si la nostra companya pot mostrar el que hi ha dins per a que es vegi. Així medim tots els paràmetres de qualitat de l'aire que recomana la OMS, i seguint l'índice de qualitat de l'aire europeu. Vull dir, així sabem tot. Inclús és superior a una estació meteorològica, en el sentit que també medís el sulfúric, que no la medís l'estació meteorològica. Estem parlant que en un quadret molt xicotet tenim una cosa molt, molt potent, per dir-ho així, no? A més, tenim els datos minut a minut, els tenim en la plataforma,
i tenim una continuïtat, i la intel·ligència artificial el que fa és saber quan hi ha un error, quan hi ha, salta una alarma perquè es dispara un paràmetre, ens avisa immediatament, podem avisar per correu electrònic, tenim una app en la que també l'usuari, el ciutadà, pot entrar a veure els dades de la seva ciutat, si en tenim diversos distribuïts per la ciutat, pot veure en cada zona com està l'aire. Què més tenim per ací? També tenim un medidor de sonoro, ¿vale? Pel tema d'acústica, que sabem que en molts puestos pues, n'hi ha problemes. Contaminació acústica, moltes vegades és l'última que, diguem, la que menys diguem que atenció li se presta, però que també és molt important. Efectivament, i és exactament el mateix que abans, tenim més dades contínues, entonces, quan en teoria no deu d'haver massa sonoritat i n'hi ha, mos avisa, etc. I també tenim les mitges i sabem en quina zona tenim que actuar de la ciutat. Després, l'Elon Emmy, que és el que hem vist, no?, allí connectat, que és el que hem vist amb el pilotet verd, també pot tindre el pilotet groc, no?, i després ja el roig. Mal aniríem si hi anara en roig, no? Efectivament, és un medidor de qualitat de l'aire, però intern. Per tot el tema ara del Covid, la veritat que va molt bé, doncs per un restaurant, per una oficina, per un taller, per mi. I per a ma casa també, podria ser? Per una casa, per on volguérem. D'esta manera, nosaltres sabem quan tenim que ventilar. El que el medidor ens diu és que el dato del CO2 que n'hi ha en l'ambient puja, segons recomana, a més, el Ministeri i l'Estat, doncs quan passa de 800 es posa en groc i quan passa de 1000 es posa en roig. Ahí s'hi ventila sí o sí. És molt fàcil de saber. Després, quin més tenim per ací? Tenim també un sensor d'eficiència energètica en el qual podem posar instal·lacions públiques, en administracions, en edificis públics, privats, empreses, en el qual el que fem és tenir un control continu del consum d'energia, el passem a través de la plataforma i d'aquesta manera pues, tenim les mitges de consum per poder actuar, mitjan plaques solars o el que vulguem, i a banda també, si n'hi ha un consum regular estudiat de 10, quan n'hi ha un consum de 30, algo en la nostra instal·lació no està funcionant bé, podem evitar incendis, podem evitar consums innecessaris, podem evitar un munt de coses. I intel·ligència artificial que també arriba amb aquest que tenim ací, a la llum, no? Perquè el veiem ahí que és molt psicodèlic, diria jo. Què fa aquest aparato? Aquest aparell tan especial. Tan xicotet, en això gestiona les lluminàries públiques o privades, ¿vale? En aquest aparato té un sensor de colps, vull dir, quan golpegen la farola mos avisa, té un acceleròmetre en el qual sabem si la farola està manejant-se més o menys i podem arribar a detectar si n'hi ha un tornillo solt, si n'hi ha massa vent i vent que pot caure, mos salta una alarma, vull dir, podem fer en la lluminària el que vulguem, absolutament el que vulguem d'ella. Tenim la informació completa de la lluminària. La veritat és que és una meravella tindre tota aquesta informació que pot arribar-te al teu telèfon mòbil, per exemple, que és el que anem a veure ara, perquè tens posat ací dalt del vostre stand uns, el que ens has mostrat ací baix, sense enxufar, aquests estan funcionant ara mateix, no? Efectivament, el que hem fet és la instal·lació perquè també la Fira de Cocentaina tinga les mesures que ha tingut de qualitat de l'aire i de sonoritat durant la fira, i d'aquesta manera pues, ja es fa ja un poc més intel·ligent la fira. Jo vam proposar a la concejala Eugènia, ho va acceptar molt gustosament, i així estem donant-li els datos de qualitat de l'aire i de sonoritat durant la fira. Podem dir que ara tu obris el teu mòbil, dos, tres clics i estàs ja, diguem, clavat en aquestes dades que minut a minut van refrescant-se i podem saber, per exemple, en aquests moments, el soroll que hi ha, per exemple, tu li dones i ara tarda uns segons, té que carregar. Sí, però tarda uns segons fins i tot el WhatsApp, no? O sigui que al final ha de ser això. El nivell del ruïdoso en aquests moments. És que clar, com no anava a ser ruïdoso en la Fira de Tots Sants de Cocentaina? És que jo crec que hi ha coses que no es poden evitar i el soroll té que estar, però per exemple, obris la de l'aire i esperem que siga bo aquest aire, ara ho veurem, com està carregant-se, qualitat de l'aire bona. Aquest verdet sempre és bon indicador de que està funcionant, està dient
M Cosentaina, o sigui, està indicant quina és la... quin és l'aparell que està medint i està tot bé, estem veient monòxid de carbono, diòxid de nitrogeno, ozono, diòxid d'azufre, tots aquests paràmetres que fan que la qualitat de l'aire siga bona i que podem tindre-ho al minut en el telèfon mòbil. Efectivament, i a banda d'això ho tenim en la plataforma, vull dir, està recibint aquests datos, tratant-los i veient de què manera ens informa de com millorar les coses. Lalo, aquestes han sigut, diguem, les novetats més, les novetats que porteu a la fira, però és que jo no puc anar-me'n d'ací sense parlar del que porteu tots els anys, la tradició, aquests aparcaments de bicicletes, perquè cada vegada estem veient-los més en les poblacions, els ajuntaments jo crec que fan aquest esforç per a que hi hagi en les poblacions. Conta'ns un poc aquests aparcaments, si són els de sempre, tenen alguna novetat, no sé, vine cap ací i així conta'ns. També evolucionen, crec jo, este tipus d'aparcaments, no? Efectivament, nosaltres així a la fira duem el que podem, el que ens cap, però en el tema d'aparcaments, per exemple, ara en el vídeo està així un aparcament intel·ligent, en el qual, pues, perquè tinguis una idea, ja el que està marcant Europa en aquests moments és això, aparcament intel·ligent, vídeo vigilat i segur, perquè al final tots els anys vos ho compte. Serà impossible que la gent vulgui gastar una bicicleta seua pròpia que se l'estima i que la tinga que deixar tempo. Així pots deixar-la 5 minuts, 10 minuts, un quart d'hora, una hora, però tu anar-te'n a fer feina tranquil·lament durant 5 hores, tenint la bicicleta aparcada així, bah, no estàs tranquil, estàs pensant en ella, entonces, això estan els apartaments intel·ligents, segurs, i en aquest sentit, en la pròpia fira, tenim un pàrquing segur de bicis, en el qual la gent que vinga d'Alcoi, de Muro, de qualsevol poblet, pot aparcar en tranquil·litat en el pàrquing segur que ha muntat la pròpia fira, i visitar, firar, i després tornar per la seva bici, i evitar coles. Sobretot això que has dit de firar, perquè la fira està per això, no? per a vindre, informar-se, però també poder anar-se'n en alguna cosa a sa casa, i jo crec que si passen per ací poden tindre molta idea de què poden fer. Clar, no sols ja a nivell d'ajuntaments, conforme estàvem parlant de poblacions, sinó també per a casa, no? Perquè estàvem parlant, per exemple, de l'Elonemi, que poden tindre-se a casa per a cuidar això, qualitat de l'aire, soroll, que passen per ací, que es firen, que vos pregunten, no? Sobretot, per qualsevol cosa que tinguin curiositat, que vos pregunten. I efectivament, a més, també tenim les motos, com tots els anys, moto elèctrica, duem des del 2010, ací en la fira, i realment, això és el futur, això és el futur. Ara la gent ja ve a dir-te, a veure, com estan les motos, que vull canviar-me-la. Ja la gent té clar. Jo també crec que l'impàs primer és antes la moto que el cotxe està anant lento, però la moto està anant prou més ràpida. A més, tenim una subvenció nacional, el Moves 3, en la qual ens subvencionen 1.500 euros o 1.300, depenent del model. I crec que vingau, vegeu les motos, vegeu tot el que tenim, informeu-se i podeu anar-se'n en la moto elèctrica perfectament a casa després de vindre. Que bo seria això de vindre a la fira i anar-se'n en la moto ja a casa, eh? Fantàstic, fantàstic. Moltíssimes gràcies, Lalo, per haver-nos contat tot el que teniu, que cada any són més les novetats que porteu. Jo ja no puc ni imaginar les novetats que podríeu dur l'any que ve, perquè és que ja no en cap tanta informació en el cap de totes les coses que hem vist. Segur que durem alguna cosa més, ja sabeu que nosaltres som incansables i considerem i creiem que és l'única manera de traure tot això avant, i més en aquesta postpandèmia que està costant-nos a tots. Moltes gràcies. A vosaltres per tot.